L'aficionat al motociclisme, Francesc Torrillo, té un mini museu a casa seva dedicat a la seva passió, amb una trentena llarga de màquines que ell mateix ha restaurat, la primera una Vespa. Mentre segueix l'afició de recuperar motos pràcticament inservibles, també ha trobat temps per exposar-les en un espai de col·leccionista. Entre elles hi ha tres Derby Varian, que diumenge portarà la sisena motorada clàssica. La cita es dedica a la mítica marca de Martorelles. Aquí en el Vallès, qui no se'n recorda o qui no ha tingut una Derby Varian, o ha vist la Derby Paleta, que és la Derby Antorxa antiga, qui no l'ha vista pels carrers de Santa Eulàlia, de Granollers, de Barcelona. Vull dir que jo, d'alguna manera, és una marca mítica i que s'ha venut molt, molt, molt aquí a Catalunya. Amb la trobada dedicada a Derby, el Retrocar Club Ronsana recupera una cita que la pandèmia va estroncar els últims dos anys. L'entitat espera la jornada de diumenge. La veritat, amb ganes i ara feia temps que no tocàvem el món de la moto, i la moto també és important per nosaltres, pel nostre club, per la gent que té motos i que també té ganes de lluir-les i de gaudir-les. El guió de la sisena motorada clàssica no diferirà massa de les cinc primeres edicions prepandèmia. Trobada a la fàbrica, inscripcions, exposició de derbis i ponència. En aquesta ocasió, amb l'expilot Pere Pi, que el 2016 ja va participar a la segona edició de la motorada, que es va dedicar a Montesa. Al final de la matinal, rua en moto per Santa Eulàlia i lliurament de premis.